Ramírez Josan, expedient 24/2020. Secretari. Sí, la proposta diu el següent. Primer, demanar al Govern de la Generalitat de Catalunya que retiri com a part acusatòria en el procés judicial de José Antonio Valverde Ramírez Josan. Segon, expressar i traslladar la solidaritat i el suport dels grups polítics del consistori en Josan i la seva família per tot el patiment i danys que es deriven de la situació de judicialització que estan vivint. Tercer, demanar a les autoritats estatals i autonòmiques que aturin la persecució i repressió a totes aquelles persones i col·lectius que lluiten per defensa els drets fonamentals i aspiracions nacionals fent ús del seu dret a la protesta. Quart, comunicar el present acord al Govern de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, a la Fiscalia, al jutjat que estigui tramitant el cas i a la resta d'ajuntaments de la Vegueria Penedès. Gràcies, secretari. Presenta la moció en nom de Tergirem Vilanova CUP. Ja mateix. La senyora Guinda. Endavant. Bé, igual que amb la moció anterior de derogació de l'Arsal, aquesta també la presentem conjuntament amb Som BNG, que va ser com que no només se'n podia presentar una, doncs cada un dels grups n'ha presentat una de les dues. El proper 16 de juny està previst que celebri el judici contra l'activista vilanoví José Antonio Valverde Ramírez Josan per haver-se manifestat pacíficament contra la reunió del Consell de Ministres espanyol a la Llotja de Mar de Barcelona el 21 de desembre de 2018. Amb aquesta acusació ens tornem a trobar davant d'un nou cas de criminalització del dret de manifestació, reunió i llibertat d'expressió. En Josan aquell dia va participar en el tall a la ronda del litoral de Barcelona. Aquest tall intermitent de la circulació de vehicles des de primera hora del matí es desenvolupava pacíficament i els talls estaven pactats entre manifestants i Mossos, on semblava que el cos policial reconeixia el dret de manifestació i protesta. En un moment donat, fruit d'un malentès per part dels Mossos, reconegut moments després de la seva actuació, decideixen unilateralment posar fi a aquell pacte fent ús de la violència per desallotjar els manifestants concentrats amb tal desordre i descoordinació que de seguida desistiren de la seva actuació, permetent la continuïtat de la manifestació sota els pactes acordats des de l'inici. És en aquesta situació que els Mossos d'Esquadra formulen un atestat en el que diuen haver identificat el Josan i després de la identificació continua amb expressa autorització dels Mossos manifestant-se al lloc dels fets i sense que se'l detingui en cap moment. Arran d'aquests fets, en Josan i la seva família es troben sota la pressió d'un procés judicial on se l'acusa per part de la Fiscalia i de la lletrada de la Generalitat de Catalunya, actuant com a acusació particular de desordres públics, atemptat d'agents de l'autoritat, un delicte lleu de lesions i un delicte de danys, unes acusacions que podrien comportar molts anys de presó. Considerem que només una sentència absolutòria que en cap cas repararà la repressió patida fins ara pot admetre's davant la parcialitat dels fets relatats al atestat policial i la criminalització generalitzada del dret de protesta, que amb aquesta acusació, com en tantes altres, es persegueix. També demanem al Govern de la Generalitat de Catalunya que es retiri com a part acusatòria en el procés judicial i que s'aturi la persecució i repressió de totes aquelles persones i col·lectius que lluiten per defensar els drets fonamentals i aspiracions nacionals fent ús del seu dret a protesta. Gràcies, senyora Guinda. Paraules. El senyor Aznar, endavant. Sí, simplement, per complementar la defensa que ha fet la companya Marta, aquesta és una moció en la que nosaltres en qualsevol altra situació, de fet a març diria que ja la vam entrar conjuntament i simplement constatem de nou que encara que els discursos sobre l'activisme, inclús els famosos apreteu de certs governs estiguin sobre la taula, al final la repressió és un element comú en totes les administracions i ens trobem com la Generalitat, inclús aquesta Generalitat de govern independentista efectiu, es persona com a acusació particular contra activistes socials i en aquest cas també independentistes. El Josan no ha fet res mal fet. El Josan és algú que per qui estigui lleugerament involucrat en l'activisme vilanoví se l'ha pogut trobar sempre defensant el dret a la casa de la gent, se l'ha pogut trobar defensant els drets i llibertats bàsiques de la gent i se l'ha pogut trobar sempre com un company solidari amb capacitat d'ajudar
i de ficar-se a donar un cop de mà. En aquest sentit, estem veient com aquesta llei mordassa que alguns prometen derogar però que allà segueix imperant en aquesta lògica de que qualsevol que es mogui cop de garrotada o anys de presó. Estem vivint davant d'una situació autoritària que s'agreuja a més amb aquest estat d'alarma i estem veient com els processos judicials, més enllà del parèntesis que ha donat la crisi sanitària, tornaran a estar sobre l'ordre del dia ben aviat. Simplement demanem que l'Ajuntament de la ciutat del Hosan es posicioni al seu costat com a una de les veïnes exemplars que tenim i que entenguem i enviem aquest missatge de que la gent que lluita pels drets de les seves veïnes és algú de qui cal estar orgullós i no algú a qui cal perseguir i fer-li la vida impossible. Des d'aquí, a més, volem transmetre tota la més forta de les abraçades pel Hosan i tota la seva gent més propera que estan passant per un infern i desitjar-li que d'aquesta ens en sortirem plegats. Gràcies, senyor Aznar. Ara té la paraula la senyora Albà, en nom de Junts per Catalunya. Sí, gràcies, alcaldessa. En nom del grup municipal de Junts per Catalunya, anunciar el vot favorable a la moció, com ho farem sempre que calgui defensar drets fonamentals com la llibertat d'expressió, manifestació, reunió o fins i tot ideològica. Drets tots que en aquests moments no són respectats a Espanya. Junts per Catalunya és una formació independentista que treballa per assolir la República Catalana i sempre estarem al costat de tothom qui la defensi, d'una manera pacífica. En aquest cas estem parlant d'un ciutadà vilanoví, el Josan, al qual volem donar tot el nostre suport i escalf i ens posem també a la seva disposició per tot el que pugui necessitar. Seguint endavant amb el procés cap a una Catalunya independent, tot i reclamant la llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats i l'arxivament o absolució de totes les causes obertes judicials que hi ha arrel del procés. Només cal un referèndum vinculant. Visca Catalunya lliure. Gràcies, senyora Albà. Ara té la paraula, en nom del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Medina. Endavant. Gràcies a l'alcaldessa, com a Esquerra també, i coneixedors del cas, tot el nostre suport al Hosan i, evidentment, tots els que defensen la llibertat d'expressió. I a més, també recordem que el dia de les comparses, que vam tenir la presència del president del Parlament, el Roger Torrent, que la Teresa, la seva parella, li va fer arribar precisament una carta i que, per tant, nosaltres també ens comprometem a fer aquest seguiment d'aquesta carta en coherència amb el nostre vot a favor d'aquesta moció. Gràcies, senyor Medina. I ara en nom del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya, la senyora Llorenç, endavant. Sí, simplement per manifestar la nostra abstenció. Doncs gràcies, senyora Llorenç. No sé si la senyora Guinda vol tornar a parlar o passaríem ja a la votació de la moció. Passem a la votació. Doncs endavant, activem el sistema de votacions. El secretari digui. Busqui a veure qui falta. Antonio Media Albea Huete. Toni, sisplau. Té problema. Crec que Antoni té algun problema, perquè ell no va intervenir i crec que se li ha quedat la imatge congelada i crec que... Igual se li ha tancat l'ordinador. No tinc ni idea, vaig a trucar-lo per telèfon, perquè anava a intervenir. Vaig a trucar-lo. No. Hola. Ara? Ens encén ara? Et sentim, estàs congelat, però en tot cas et sentim bé. Vale, no, és que anem a veure. El micròfon estava desactivat, el moderador m'ha desactivat i no he pogut, més que pitjava amb el ratolí, no podia accedir. Se sents ara o no? Sí, se't sent perfectament. Sí, bueno, anem a veure. Respecte a aquesta moció, gràcies per abans de tot, crec que tenia
l'alcaldessa. El manifest del senyor Valverde Ramírez ja es va fer el 9 de març. Els senyors de la CUP, que no ens han defraudat, no han entès que estem en una crisi sanitària sense precedents i amb milers de morts a tot Espanya. I estarem en breu amb una crisi econòmica i social com abans mai vista amb les conseqüències que això comportarà. En un ple en el qual només ens permeten presentar una moció que per ètica i responsabilitat hauria d'estar relacionada amb el Covid-19, ens presenten això. La resta de grups municipals portem dies buscant propostes en aquesta crisi del Covid-19 i les mocions són el reflex de la nostra voluntat constructiva. No ens molestarem ni en entrar al fons d'aquesta moció. Vostès, com el partit antisistema que són, excepte quan cobren de l'erari públic, són incapaços de pensar en una cosa constructiva. Esment a part del nul respecte a la separació de poders i ànsies d'interferir en processos judicials oberts. Si el senyor Valverde Ramírez és innocent dels càrrecs, seran els jutges els que ho decideixin. Espanya i Vilanova i la Geltrú està dins d'Espanya, malament que els hi pesi, hi ha un sistema judicial igual per tothom amb independència del seu color polític. I si a la seva republiqueta de Cata Disney existeix la repressió de la qual tant es queixen, vostès no estarien asseguts aquí. Segons els senyors de la CUP, totes les persones que són de la seva corda poden fer el que vulguin amb total impunitat. I si aquests actes tenen conseqüències jurídiques, llavors és judicialitzar, reprimir i perseguir. Moltes gràcies i visca Taverna Lliure. Gràcies, senyor Medialdea. En tot cas, doncs ara faltava registrar el seu vot. En tot cas, per això alguna coseta voldria dir. Digui, senyora Guinda, si estem així, que hem alterat tot el tema de l'última moció, endavant. Sí, només dues coses, seré molt breu. Primer de tot, per nosaltres aquesta moció és molt constructiva i per això l'hem presentat. I en tot cas, aquesta moció va quedar sobre la taula al març perquè va ser el ple que es va haver de suspendre quan es va iniciar aquesta crisi i per això, per la importància que considerem que té, l'hem portat avui. Pel que fa a mocions específiques o concretes del Covid, no només amb mocions es resolen i es fan aportacions i es fan actuacions. Res més. Gràcies, senyora Guinda. Doncs ara, quan el secretari digui que hi ha el resultat de les votacions, seguirem endavant. Falta la votació del senyor Medialdea. Doncs així que el senyor Medialdea registra el seu vot, podrem continuar. Sí, perfecte, ara ja he pogut votar. A més, hi ha 15 vots a favor, 3 en contra i 7 abstencions. Gràcies, secretari. Queda aprovada la moció. Seguiríem endavant i aniríem a l'apartat de preguntes. El punt número 18 de preguntes del grup de Ciutadans.